A Espanya en aquests moments no hi ha, o no hi ha hagut en aquests últims anys, més corrupció que la que hi havia abans. I un dels capítols està dedicat al de l'avarícia, de la cobdícia. Està dedicat a aquests casos, bàsicament al cas Gürtel i al cas Nóos, perquè quan menys ens entengueu, menys ens qüestionareu les raons de si aquella sentència és correcta o no és correcta. I de passar-se de ser jutge estrella va passar a ser jutge estrellat. Només hi va una T, si s'hi fixen. Jo sempre li he dit, amb tot carinyo, aquesta és la T de tonto. Què busquem en el paladar? Que sigui molt fresc, que tingui una bona acidesa. No té l'estructura en boca que tindrà l'últim que provarem, perquè l'últim que provarem està pensat per prendre amb unes faves o amb un pollastre. Això està pensat més per prendre amb un marisc o amb un menjar més suau, o inclús, sense res, a prendre una copa i celebrar.